El nostre model socioeconòmic està basat en conceptes com la rapidesa i la immediatesa. Amb el temps, ens hem anat acostumant a no plantejar-nos mai si cal que anem tan ràpid. Però la velocitat té un impacte molt negatiu en la producció i el consum d'energia. Tenim alguns exemples molt clars en el nostre dia a dia. Quan agafem el nostre vehicle per desplaçar-nos, la despesa de benzina és molt menor quan circulem a una velocitat moderada. Per exemple, si circulem per una autopista a 100 km/h en comptes de 120, la despesa final en aquest trajecte serà aproximadament un 40% menor. I si decidim circular a 85 km/h, aquesta serà de menys de la meitat. De la mateixa manera, qualsevol procés que requereixi consumir energia durant un període continuat, com escalfar la nostra llar, cuinar o carregar la bateria d'un dispositiu, serà normalment més eficient si ho fem a baixa potència. Per tant, hem de ser responsables en la forma com utilitzem aquests aparells. Per altra banda, hi ha aspectes de la rapidesa del nostre model econòmic que es troben molt més ocults, tot i que poden tenir un gran impacte. Per exemple, una forma de fer augmentar les vendes en una empresa tecnològica consisteix en deixar obsoleta la tecnologia de la competència, en comptes de fer-la compatible. Això força la societat a llançar aparells quan no seria estrictament necessari, generant uns costos energètics importantíssims al fabricar-ne de nous. Reflexioneu abans de comprar un aparell. Afavoriu un model social sostenible simplement no optant per als aparells d'alt consum o aquells que fomentin l'obsolescència anticipada. En definitiva, allà on sigui possible, cal que ens plantegem si té sentit anar tan ràpid. Fent aquest canvi, aconseguirem que la nostra despesa energètica es redueixi significativament. I recorda, la informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.